El mal temps ha tingut conseqüències nefastes en aquesta platja de Castelló d'Empúries, a l'Alt Empordà. Un home d'uns 60 anys es troba en estat crític i ingressat a l'hospital després que un llamp li caigués al damunt. Els fets han passat aquest dijous a la tarda. L'home, que és de nacionalitat francesa, estava a la platja La Robina poca estona abans que comencés la tempesta i, com que s'havia girat mal temps, va decidir marxar. Quan ja es trobava a la zona propera a l'aparcament, el llamp el va travessar. Dintre de la mala sort, va tenir la sort que això li va passar justament davant de la caseta que té la Creu Roja a la platja de La Robina. Va ser atès immediatament pel servei de la Creu Roja i el servei d'ambulància justament allà mateix. I han de dir que de seguida van veure la gravetat, van trucar al BAM, van venir, l'ambulància medicalitzada amb un servei de metge, van avaluar la situació, li van fer les primeres cures, però se l'en van emportar cap a l'Hospital Josep Trueta degut a la gravetat de les ferides d'aquest senyor. L'home va patir una aturada cardiorrespiratòria i va quedar estès a terra, greument ferit. Fins al lloc s'hi va desplaçar una ambulància medicalitzada que l'ha traslladat a l'Hospital Josep Trueta de Girona, on està ingressat a la unitat de cures intensives amb pronòstic crític.